Buen día, aquí de Tarragón. Avui estem a Jaime de Almonacid i anem a fer la cueva de l'Estruco. Com podeu veure, aquí ja ho tenim tot preparat. Teníem muntat l'espit i teníem muntat els dos paravolts. Hem ficat els moscatons, la nostra corda, i cap avall. Ja directament des d'aquest d'aquí baixar el volado avall. Calculeu més o menys uns 14 metres. Ens deixarà a baix de tot del... Esperem que us agradi i que disfruteu molt. Thank you.
hasta... No se acuerda. Un momento, Ginia de Almonacid. Anem a fer la... Avui estem Almonacid. No debería estar. No, no, lo he cortado. Quizá no. Está grabando. Venga, grabando. Ahora sí, venga, esta es la buena. Anem a fer la cima a punta de alto. Joder, estoy... Dejo de grabar porque alguna quedará bien.